artesanal de cervesa aquí, en el Beer Cúnic. No podien faltar. Així que anem a fer una volta a veure què mos trobam. Anem-hi! Bueno, i m'he volgut aturar aquí per dues coses. Primera, perquè són del Cudi, i segona, perquè he vist aquestes botelles tan originals que m'he aturat i dic, els hi he de demanar, mem, conta'm un poquet de què estan fetes i què feis, realment. Bueno, això és... Són dos socios, són un parell de socios que els agradava molt la cervesa artesana, en feien a casa i això, i van decidir fer-ho més gros. I van optar per començar fent tres de bàsiques i després dues més especials, que són diferents, amb una etiqueta un poc més divertida, un poc més juvenil. I m'he returat aquí perquè he vist, de moment, sobrassada, vi... ara mos explicarà la cosa això, perquè, vamos, m'he quedat encantada. Com estàs? Bon de cap vespre. Hola, què tal? Bon de cap vespre, com anem? Bé, explica'm un poquet de on veniu i per què a la Fira de la Cervesa hi ha un puesto com aquest. Bé, nosaltres hem vingut precisament per donar un poc de... compensar un poquet aquest monopoli de la cervesa mallorquina i oferir un poquet d'embotit de qualitat, sobrassada, camallot, vins mallorquins, un poquet de tombet i frit, tot boníssim, i espero que vos agradi. Moltes gràcies, tot típic mallorquí, sí senyor. Xisco, mira qui mos hem trobat aquí. Hola, com anem? Com estàs, Xisquet? Estic beníssim, i tu? Ben, conta'm què fas per aquí de tant en fora. Hombre, hem vengut a veure bona música i bona cervesa. Ja que t'he trobat, conta'm un poquet d'això del Mythical Fest d'enguany. Mem. Hombre, nosaltres a Sant Vicenç ho posem en valor i cada any ja fa un any vam fer un Mythical que és per gent com jo, gent carrossa, m'entens? I volen ser número 1 a Mallorca a d'un camí. Enguany amb exclusiva durant Burning, que són paraules majors. Bé, i també una banda que debutarà a Sant Vicenç, que és el Mythical Band Sant Vicenç, que té una cantante que és, vamos, fabulosa. M'han xerrat molt bé d'aquest grup, eh? Sí, basta veure la cantant i entrevistadora com és. La veureu. Això és la supertrupe de la Fira de la Cervesa d'avui. La supertrupe. A més, el grup estava cantant i se sentia altre. Superanimats. Conta-m'ho. Què feis per aquí, a part de beure cervesa, claro? Doncs ens ha agradat molt poder venir aquí a veure la cervesa. La cervesa està molt bona, però potser falta una mica de gent. Hi havia molt estranger i crec que faria falta gent local aquí a venir i donar suport a aquesta festa. Ja, vinga, ara que tens una càmera, aprofita. Vinga, què els hi hem de dir a la gent perquè vengui? Doncs jo crec que hem de dedicar a fomentar el producte local i a fer que la gent vingui i disfruti de la cervesa que es fa en aquesta illa, que és molt bona. Del grup que ha tocat avui de cap vespre aquí, quina és la cançó que més t'ha agradat o que més t'ha arribat? Sweet Child O' Mine. Sweet Child O' Mine, com no? Clar que sí, molt bona, boníssima. I la cervesa també és bona? Sí, bueno, sempre he begut la mateixa, vull dir, sempre hem anat aquí, a la del Cudi. I jo m'he returat aquí perquè he vist aquesta lot tan guapo que dic, vaig a fer-li qualque pregunta. Com estàs? Bé, què me vol demanar? Te puc demanar... Tu has vist... Què t'ha parescut avui? Què has vist? Què has vist avui? Jo tinc un problema ara, perquè m'he enamorat. Que t'has enamorat? Ara, és difícil enamorar-se, eh? No, d'una lota rossa que estava cantant, de curra, que m'he enamorat.